L'altre dia vaig fer una foto que feia 2 anys que tenia planejada. Jo mai he fet astrofotografia, tenia pendent anar-hi un dia, perquè durant l'agost, quan estic allà al poble, allà el cel sempre es veu molt bé perquè hi ha molt poca contaminació lumínica. I una de les fotos que fa molt temps que tenia pendent fer era la de l'ermita que tenim allà al poble, però fent la foto durant la nit, amb el cel ple d'estrelles, ja que fotos de l'ermita com a tal n'hi ha 1000. Si entres a qualsevol casa del poble, segur que la tenen. O per exemple, quan vas al bar, allà tenen una foto de l'ermita de fa moltíssims anys. I normalment la composició de la foto és més o menys la mateixa, ja que per com està construïda, allà com mig fusionada dins de la roca, si vols pillar tota l'ermita des de davant, la veritat que les composicions són bastant limitades. Llavors fa uns 4 dies, l'última nit que estava pel poble, vaig agafar la càmera i el trípode i me'n vaig anar cap allà a l'ermita. Llavors repeteixo que jo no he fet mai astrofotografia, però bueno, les bases les sabia, que era fer fotos del màxim temps que em deixés la càmera. Per tant vaig estar fent fotos de 30 segons. I fent les primeres proves em van sortir fotos com aquesta, on es veuen les estrelles molt bé, però el que és l'ermita només es veu el contorn. Llavors, per fer la foto que tenia pensada, necessitava que durant aquests 30 segons incidís una mica de llum a les parets de l'ermita i una mica a les pedres que hi ha per sobre. Llavors vaig tirar del flaix del mòbil. Com si d'un spray de grafitis es tractés, em dedicava a il·luminar les diferents parts de l'ermita durant uns 5-10 segons, perquè d'aquesta manera la llum que rebia la paret durant aquests segons era la suficient perquè em sortís bé a la foto. Si estava més rato il·luminant les parets, ja les imatges em sortien molt blanques. Llavors, a base de prova i error, ja vaig veure que havia d'estar il·luminant entre 5 i 10 segons. Per com funciona la llum, les parts més allunyades del mòbil, el que seria la cova de sobre o la part de la campana, les havia d'il·luminar més estona que la zona del terra, de la porta, la zona a la que estava jo. I després de fer moltes fotos i anar fent correccions a la composició, doncs va sortir aquesta foto, que no és 100% la que jo tenia pensada, però s'apropa bastant. Jo tenia més pensada una foto en vertical, amb un supergran angular, on es veiés l'ermita des de la porta fins a la creu que hi ha dalt. Però amb l'objectiu de 18 mm no acabava d'aconseguir la composició que volia, i a part hi ha una pedra que sobresurt allà a les escales, aquesta que podeu veure aquí, que tot i tenir un objectiu més angular, no sé jo si seria possible fer la composició que estic dient. Així que per l'estiu que ve, o per quan tingui un objectiu més angular, queda pendent tornar a fer aquesta foto.